Hi hem passat de dia, de nit, a hores intempestives i sempre hi hem trobat algú. Són les 5. Ens han acostumat a tenir. Notícies les 24 hores. Però això de deixar en mans de l'oient el moment d'informar-se no ha existit sempre. A Catalunya va començar una diada de fa 20 anys i la primera veu va ser la seva. Recordo que vaig engegar amb un bon dia són les 9. Bon dia, són les 9 en punt del matí. A aquesta hora resumim en titulars les notícies més destacades de l'actualitat d'aquest 11 de setembre del 1992. Si la ràdio és immediatesa, Catalunya Informació ho és en estat pur. Neix amb la premissa d'explicar els fets més destacats del moment cada 30 minuts. Això obliga la redacció a treballar amb agilitat. En qualsevol moment poden entrar en antena perquè aquí es va. Directe a la notícia. La fórmula de la mitja hora es manté, però s'intenta anar-la enriquint. Han anat incorporant espais d'informació especialitzada. Anàlisi política, anàlisi econòmica, anàlisi cultural i anàlisi de política internacional. Respon bastant a les necessitats informatives d'una societat, doncs això, plural, diversa, heterogènia. En aquestes 2 dècades de vida, les veus de la Cati, com l'anomenen molts periodistes, han narrat moments històrics. En relació al segrest de Maria Àngels Feliu, segons un avió s'ha estavellat avui contra una de les torres bessones de la ciutat. En el moment en què tiraven d'una corda, tiraven l'estàtua de Saddam Hussein en una de les places de Bagdad. Finals de Champions, no sé, moltíssimes coses. Tantes coses i tantes hores exposats en antena que, esclar, pot passar de tot. Si et ve una mica de carraspera o allò que et queda la gola una mica enganxada, et pots apretar, que és una tàctica que algú ha explicat, que sembla que t'acaba de sortir, si estàs fent uns titulars pots pujar la música, recursos en tens. I hi havia un pilot de Fórmula 1, no recordo qui, que havia tingut una topada i llavors et vaig dir que havia tingut una putada. El segueixen cada dia uns 140.000 oients i en el seu terreny s'ha convertit en... La ràdio de referència. Com sempre avui Catalunya Informació pendent de l'actualitat amb temes com la trobada entre Rajoy i Mas, però s'altera una mica la programació per celebrar aquest 20è aniversari. Des de les 7 del matí s'ofereix una marató d'entrevistes a diversos personatges rellevants. Manel Elias, TV3, Barcelona.